Aquest és un missatge per a la gent de Torroella de Montgrí i els voltants. El divendres 25 de març, que és divendres sant, no teniu res més a fotre que venir-me a veure Planeta i Neptú a l'Espai Ter de Torroella de Montgrí. El que no vingui serà que no hi és. Mireu, aquests vídeos a mi me'ls demanen per promocionar una mica. A mi encara d'una mandra de Déu gravar això, i a vosaltres encara d'una mandra de Déu mirar-ho. Vull dir que val més que ho matem ràpid i ja està. El que vulgui venir ja vindrà, i vull dir, no forcem a la gent a venir als puestos. Si voleu venir, veniu, i si no, doncs cardeu altres coses, perquè no hi ha de coses per fer abans que venir-me a veure. Jo no em vindria a veure mai. Vull dir que si heu de fer coses tampoc vingueu. Si teniu recados i coses per fer, doncs feu. Hòstia, voldria pas emprenyar, jo tampoc. Si heu de fer coses, feu, tu. No, ja està. El que vulgui venir, doncs el dia 25 a les 9 del vespre a Torroella de Montgrí, compreu l'entrada i ja està. Vinga, paro això. Enganxat així avui, mira, estic mal llet, tu.